Bona vesprada, benvinguts a l'acte de lliurament dels Premis Ciutat d'Ontinyent que organitza el Conservatori Professional de Música Josep Melcior Gomis i patrocina la Regidoria d'Educació de l'excel·lentíssim Ajuntament d'Ontinyent. Dono la benvinguda també als que ens estan veient a través del nostre canal de YouTube. Dir-los als ací presents que si us senten com si no tinguéreu micro és que això és per al canal de YouTube i així m'estan sentint en el meu timbre de veu tal qual isca. Espero que m'escolten bé. En fi, dir-los que ja són 12 cursos comptant amb la col·laboració de l'Ajuntament en el patrocini d'aquests premis per al nostre alumnat d'ensenyament professional que destaca especialment pel seu expedient acadèmic. A més del treball de les classes i del dia a dia, de lo que és la marxa del conservatori, tratem d'organitzar activitats que servisquen per a que l'alumnat es divertisca també amb la música, per què no? És important també per a ells. I també altres activitats que servisquen de motivació per a continuar, i aquest és l'objectiu amb el qual van néixer principalment aquests premis en el seu moment, allà per el curs 2009-2010. Els últims cursos dels ensenyaments tenen molta càrrega lectiva, tant així com a l'institut, i de vegades el sentit de la responsabilitat per complir en tot es fa passar moments d'estrès, es fa passar per moments en els quals els alumnes es plantegen si continuaré, si no continuaré, això m'està carregant o no. I aquests valors de la joventut respecte a aquest ànim, a aquest esforç, a aquesta responsabilitat i tirar endavant en tot i tirar-li tantes hores, són uns valors que pensem que s'han de reconèixer i agraïm any a any a l'Ajuntament que ens ajude a realitzar aquest reconeixement. Els 4 alumnes que estan guardonats enguany tenen en comú el fet, com he dit, de compaginar el 5è curs d'ensenyament professional al nostre conservatori amb els estudis de primer de batxiller als seus respectius instituts. Són els 4 nascuts al 2004 i també comparteixen qualitats que qualsevol estudiant de música ha de tindre i que, en especial, a aquests 4 jóvens els ha portat fins a rebre aquest reconeixement. Són treballadors i són disciplinats i bons músics. Ningú d'ells té clar quins estudis superiors vol fer, segons m'han informat, però que no es tanquen cap porta i, per suposat, la música està entre les possibles opcions. Esperem que aquest premi els servisca d'estímul per a continuar també com fins ara i que en el futur tinguin una vida plena d'èxits, siga en l'àmbit que siga. En nom de tot el conservatori, vos felicite a vosaltres per aquest èxit i a les vostres famílies també. Ara, per favor, pregue a Òscar Borrell, regidor d'Educació, i a Àlex Borrell, regidor de Cultura de l'Ajuntament d'Ontinyent, que ens acompanyen, que pugen per a fer el lliurament dels premis. Comencem. La guardonada en la modalitat de Benfusta és de la Pobla del Duc. Estudia primer de batxiller científic a l'IES Les Folles de Benigànim i al nostre conservatori 5è d'ensenyament professional en l'especialitat de clarinet. Amb Carmen, la seva germana pianista, exalumna d'aquest centre, de segur que han fet gaudir de molts moments musicals inoblidables a la seva família. És discreta, senzilla i molt responsable. Demano un fort aplaudiment per a Amàlia Guarner Giner. No, mira, fenomenal, s'ha posat ella. Molt bé, gràcies. Queda't ahí, Amàlia, enhorabona. La guardonada en la modalitat de cor de cant és d'Ontinyent. Estudia primer de batxillerat humanístic a l'IES l'Estació d'Ontinyent i al nostre conservatori 5è d'ensenyament professional en l'especialitat de viola. És l'única músic de la seva família i, a més de la viola, toca el saxo i la guitarra. Gran aficionada a la lectura, estem davant d'una estudiant persistent i autoexigent. Demano un aplaudiment per a Àfrica Belda Aparicio.
El guardonat en la modalitat de piano-percussió és de Banyeres de Mariola. Estudia primer de batxillerat científic al IES Manuel Broseta de Banyeres i al nostre conservatori cinquè d'ensenyament professional en l'especialitat de percussió. De família amb tradició musical, és també aficionada al futbol, és discret i molt disciplinat. Demano un aplaudiment per a Joan Albero Altabert. Molt bé, Joan, enhorabona. Cuidao en el columpio, és que no mos va l'inalàmbric, aquestes coses. I per últim, el guardonat en la modalitat de vent metall és de Montaverner. Estudia primer de batxillerat social a l'IES Vermellar de l'Olleria i al nostre conservatori cinquè d'ensenyament professional en l'especialitat de trompeta. També amb tradició musical en la seva família i amb un germà trompetista, com ell, alumne del nostre centre. Ell, com molts xiquets, volia tocar la percussió, però no va poder ser en el seu moment i ara no canviaria la trompeta per res. Molt aficionat als esports, és disciplinat també i molt constant. Demano un aplaudiment per a Carles Ferri Carbó. Recorde que aquest guardó, a més del diploma acreditatiu, és una beca de 200 euros per a cadascú d'ells que se transferís directament a l'alumnat. Bé, i després del moment de l'entrega dels diplomes, ara els joves guardonats ens oferiran un breu concert que passe a dir-los el programa. Començarà Amàlia Warner, que interpretarà el primer moviment del concert d'en si bemol de Saverio Mercadante, acompanyada al piano pel professor Joan Joan Vinyana. Després d'Amàlia, Àfrica Belda interpretarà el preludi i allegro de la suite número 5 de Johann Sebastian Bach. Després serà el torn de Joan Albero, que interpretarà dues peces, Viena de David Friedman, que és un solo de vibràfon, i després l'acompanyarà el professor Adolfo García al piano i tocaran el tema All of Me de Mark Simons. I acabarà Carles Ferri, el trompetista, que interpretarà la fantasia eslava de Karl Hone, acompanyada pel professor Adolfo García. Espero que els agrade i que passen una estona estupenda amb ells. Vinga, comencem.